casa permetia ser molt més gran perquè hi havia molts espais. Això són els quartos que dormíem la família. També hi havia hagut una cuina dalt. La cuina de la Minyona. Hi havia una cuineta petita, tot amb ceràmica, i se'n deia la cuina de la Minyona. Suposo que era un nom que ja es havia arrossegat d'anys enrere. I vam tenir una persona que la tia, no sé si eren familiars, sí que eren familiars, que va estar vivint aquí abans de la guerra i ella feia servir la cuina aquesta. La cuina de la Minyona. Això és un hort que hi ha actualment encara en la part de darrere dels pisos, que el nom que és conegut és l'hort de la Nouera. O sigui, perquè suposem que hi hauria d'haver un noguer. Bé, només per una vegada més demostrar l'amplitud de les parets mestres d'aquesta casa, no cal dir que aquí el meu germà va buidar la paret per posar-hi un moble i dona a entreveure la profunditat de la paret, que ho trobo una mica exagerat perquè no ho haguera fet jo, una cosa així, però bé, es va buidar una paret per posar un moble. I hi tenim un moble en aquest cantó, que és curiós perquè jo en aquest moble que hi havia hagut aquí, quan venia de col·legi, moltes vegades hi trobava una persona que dinava, i és que venien d'aquests passavolants que, mira, els hi semblava que aquesta casa era una casa d'acolliment i a casa, i en vida de l'avi, deia aquests peringans, dit d'aquesta manera vulgar, fes-los un plat d'escudella, sempre t'ho agrairan. El ferm agafava les brases amb els dits i encenia el cigarro, no es cremava, tenia unes pells molt gruixudes. Portava un pop de la platja i venia, mira, aquí us porto un pop, i deixava un pop sobre la taula de la cuina i a canvi d'això li donaven un plat de menjar calent.